El Museu Marès de la Punta ha inaugurat dues noves sales coincidint amb el Dia Internacional dels Museus. Una estarà dedicada a la història de la punta Catalunya i l'altra a les peces fetes per la Casa Castells entre el 1927 i el 1929. L'acte va acollir una cinquantena de persones que es van acostar fins al museu per conèixer aquests dos nous espais i va comptar amb els parlaments de l'alcalde d'Arenys de Mar, Estanis Forç, el regidor de Cultura, Joan Miquel Lludrà, i la mateixa directora del museu, Neu Ribes, qui ens va explicar què hi trobarem en aquestes sales. El Museu d'Arenys de Mar, a motiu del Dia Internacional dels Museus, hem inaugurat dues sales, dues noves sales de la nostra exposició permanent. Una, trobem les puntes de la capella de Sant Jordi que va realitzar la Casa Castells entre els anys 1927 i 1930, tres peces de punta, unes tovalles d'altar, una alba i un roquet. I a la sala número 8, que li diem, hem fet una sala dedicada a la història de la punta al nostre país, en la que es mostren les tècniques més importants que fan la, han fet les puntaires, els jocs més importants, podríem dir que un d'ells és evidentment la nostra comarca, el Maresme, i també tenim un vídeo que va realitzar Radio Arenys que parla de la història de la punta a la nostra vila, Arenys de Marc. També van assistir a l'acte Descendents de la Família Castells, que es van poder retrobar amb el treball realitzat per la seva família a principis del segle XX. Qui tampoc es va voler perdre l'acte van ser les puntaires de l'Associació Flor d'Alba i nombroses puntaires d'Arenys de Munt. La sala està dedicada a les puntes creades per la Casa Castells per la Capella Sant Jordi del Palau de la Generalitat. S'hi exposen unes estovalles d'altar, un alba i un roquet que han estat cedits als Museu d'Arenys de Mar. A més, també s'explica tot el procés d'elaboració dels dissenys originals fets per Maria Castells, passant pel desenvolupament dels patrons i els treballs de puntaires i cosidores. A més, tot plegat estarà documentat pel treball fotogràfic de Joaquim Castells. Al marge de les dues noves sales, el Museu d'Arenys també ha estat fent durant tota la setmana tallers i narracions de contes pels alumnes de les escoles de la Vila.